Sona el despertador i ja saps les 3 accions clau del dia. Un dashboard que cada matí ordena les alertes per impacte i envia un resum a les 7:30. Imagina't 3 alertes al capdamunt, prioritzades per impacte, urgència i esforç. Si s'ignoren, es perden hores facturables i es poden incomodar clients. La primera, una cancel·lació d'última hora a les 9. Et queda un buit de 60 minuts al calendari. Una possible solució seria enviar un missatge automàtic a la llista d'espera amb l'enllaç de reserva. Si no s'omplen 10 minuts, utilitzar aquesta franja per tasques administratives. La segona, una factura pendent de fa 14 dies d'una clienta recurrent. Quina acció podríem fer? Enviar un recordatori amable amb un enllaç de pagament, per targeta o Bizum, i una nota personalitzada. I la tercera, tenim una clienta nova sense el consentiment signat. Se li podria enviar automàticament el formulari amb signatura digital i una confirmació abans de la sessió. El resultat, un calendari sense forats, factures cobrades i sessions confirmades. Tot en menys de 20 minuts. En el dashboard, l'impacte decideix si l'alerta apareix. La urgència les ordena i l'esforç optimitza el temps. Quina seria la teva alerta número 1 del matí? Deixa-la als comentaris.